el partit sabíem que era una final, que avui anava a sumar els 3 punts per intentar estar en l'objectiu. I bueno, la primera xuaixa que ens han fet del penal ens pues, ha passat factura i l'equip no ha sabut com crear ocasions. Ho hem intentat, però ells s'han tancat i l'equip no ha sabut crear les ocasions. El penalti fallat nostre també pues, ha sigut un colp dur, però bueno, no podíem fallar avui, i menys en 10 tota la segona part. Ha sigut una xua pues, que al final té desafortunat, però hem tingut tota una segona part, en un o més, per a crear més ocasions. I bueno, n'hi ha que estar fotuts, reflexionar, queden 2 finals i deixar-se la pell per intentar estar en l'objectiu quan s'acabi la Lliga. Sí, la nostra obligació és intentar lluitar-ho fins al final i esperar que falli algú de rivals i poder clavar-se nosaltres. Sí, ara l'únic que podem fer ja és centrar-se en l'Espanyol i preparar-se per a guanyar, perquè això és val guanyar els 2 partits.